El president Zapatero s'ha referit també a les tasques de rescat que s'estan desenvolupant a l'Índia després de les inundacions que han assolat part del país. Ha manifestat que els esforços no cessaran fins a trobar tots els espanyols desapareguts, com per exemple la mallorquina Lourdes Morro. Solamente quiero que sepan ella, su familia y todos los ciudadanos de esta tierra que estamos haciendo todos los esfuerzos, como todo el mundo puede comprender, en una circunstancia difícil como se trata de las inundaciones tan graves que se han producido. Per cert, que la policia de l'Índia descarta la possibilitat de trobar en vida Lourdes Morro i, de fet, la dona per morta oficialment. L'ambaixada espanyola ho creu probable, però el govern balear no n'ha rebut encara cap confirmació. Els familiars de Lourdes mantenen l'esperança que les institucions i les forces diplomàtiques trobin la jove mallorquina. Són conscients de la precarietat de mitjans del país i de les dificultats tècniques per desenvolupar les tasques de rescat. Per això han demanat la implicació del govern balear i espanyol i fins i tot del rei perquè un helicòpter del Ministeri de Defensa s'encarregui especialment de realitzar la recerca. Des de l'executiu illenc, però, insisteixen que s'està fent tot el possible. No és fàcil, vull dir, la Índia és un país que està en situació de guerra amb alguns països del nord, entre ells Afganistan, i no és gens fàcil. De totes maneres, aquí se'ls ha donat pressió cap a totes les institucions on s'ha cregut necessari. Les informacions que arriben des de la Índia són contradictòries. Avui de matí l'agència EFE es fa ressò en un comunicat enviat per la policia índia de la mort de Lourdes Morro. Un fet que fins ara no ha estat confirmat de manera oficial per l'ambaixada espanyola, a l'E. D'altra banda, la parella de la desapareguda, Rafael Roca, està ingressat a un hospital de Nova Delhi, però es troba en bon estat i fora de